La veritat és que, mira, coses positives que té esta quarantena és que jo, mira, he aprofitat per a fer neteja a fondo de la casa. Mira, per exemple, estic fent els cristalls. La mà em va dir ahir, per què no neteges els cristalls? Que fa com 20 anys que no els hem netejat. I dic, també tens raó, mira, una cosa bona. I estic, mira, en el vinagre. Ara una cosa, pues, he de dir, esta nit així no sé com dormirem, perquè això fa una olor a vinagre ara, que jo crec que esta nit així en el llit mos asfixiarem. Sí, en este quarto de bany, per exemple, mireu això. Mireu la merda que hi havia ahí, que no s'havia netejat mai. Mira si hi havia merda que teníem ahí acumulada i no li feien cas. Una cosa bona que he tingut el d'això. Mira quanta merda. Escolta, és que això... Hòstia. Sí, perquè ara tens temps lliure i mira, per exemple, vaig a netejar una cosa que no havia netejat en la vida, que és, ja estic netejant hasta la goma de la llavadora. Hasta la goma de la llavadora. També tenia ahí, jo què sé què és això. I he pensat que demà vaig a netejar el forn. Demà vaig a netejar el forn per dins, perquè ja quan neteges els electrodomèstics per dins, ahí estàs creuant una barrera. Ahí estàs ja entrant en el high level de la neteja. Estic pensant que com el forn demà, que m'ajuden els xiquets. Agarraré el menut i com el menut és xicotet el clavaré dins del forn. I com és nano ell, en la maneta que rasque per allí dins. Portem, ja no sé les hores que portem netejant la casa. I per fi arriba, per a mi, el moment més important. Enfrontar-se a una cosa que tots tenim a casa. La temuda bolsa dels cables. Per favor, però jo què he fet en estos últims 20 anys? I este cable que no van ni pa Espanya... Mira, d'este soc fan. Este és que no ha arribat així ni de la bolsa. Mira, 1, 2, 3. Xica, mira. Afronteu tots este moment, per favor, i a les vostres cases feu igual, i tireu tots estos cables que no aprofiten per a res. La merda que tenim empaquetat. I este moment que així tinc jo... CDs! Els CDs, en recordeu que mos guardàvem CDs? Mos guardàvem CDs que estàvem locos. Texas, The Greatest Hits, Chill Out Sessions, i la música no l'escolta ningú. Danza Invisible! Per favor, però aquí no la tenim. Un gorro de guardia. Què? Un tricornio n'hi ha que tindre-lo sempre per lo que puga passar. Un tricornio n'hi ha que tindre-lo sempre. Tinc guardat el costillón. Per favor. Això sí que ho tiraria jo, vaig a tirar-ho. Sí, això vull tirar-ho. Que no suporte l'arbre de Nadal. L'arbre de Nadal és tirem-lo ja. Reflexionem de com acumulem coses innecessàries i que aquesta quarantena tingui aquest valor de desempallegar-nos, de desfer-nos de la merda que tenim a casa, tant física com espiritual. Bé, ens veiem demà. Mira, em ve bé perquè així baixa la basura, saps? I per lo menos així, el que n'hi ha avui tinc 3 o 4 baixades.